El passat dia 11 de juliol va començar la Festa Major d'Estiu de Calonge. La festa del municipi es va iniciar dies abans amb la primera marxa popular per la Vall dels Molins. Durant la Festa Major també ha tingut lloc la Setmana del Vehicle Clàssic amb la tradicional benedicció de cotxes o la setena trobada de vehicles antics als jardins del castell. A més de la tradicional cercavila amb percussió i l'actuació de Miquel dels Roig, la novetat d'enguany ha estat el pregó jove acompanyat d'un espectacle visual, música i acrobàcies. Balls, audicions de sardanes o concerts infantils han estat alguns dels ingredients d'una festa major per a tots els públics, sense faltar-hi la tradicional trobada gegantera o la cloenda amb castell de focs artificials.